Llavors, agafa aquest bitllet, sisplau, i comproves que és veritat. És bo, que té un número de sèrie, que està firmat pel director del Banc Central Europeu. Sí? Vale, perfecte. Envies d'Espanya un bitllet de 10 abans? Sí. Vale, pregunto perquè amb la crisi a vegades hi ha gent, saps, que fixa't una cosa. Hi ha una cosa que potser no t'has fixat, Montse, i és que són 10 euros per davant, però també són 10 euros per darrere. Amb la qual cosa, si això fos cert, podries arribar a pagar coses que valguessin 20. Ah, amigo, estaria bé, eh? Jo també imagina't que s'aniria. Però si seguim aquesta lògica, si fixeu, la meitat de 10 quan serien? 5, bueno, molt bé. No, 5. Talleu això. Va, continuem. El feu mig. Exacte, vale? Et faré una altra pregunta i és 2 i mig. La meitat de 5? 2. I mig, el mig d'abans l'havies de posar ara, vale? Ara rescatem. Exacte. Cada vegada que doblego el bitllet va perdent valor, perquè cada vegada és mig, la meitat menys, vale? Però sí que quan el desdoblegués més vegades de les que l'he doblegat, sembla que canvia de color, de valor i de mida, i sembla, però només ho sembla, Montse, pots tancar la boca, sembla que es converteixi en un bitllet de 50 euros. Això estaria ben pensat, moltes gràcies, eh? Fixa't, però a més és un bitllet que tinc la intenció de donar-te, Montse, només la intenció, eh? Jo faig màgia, no estupideses, un bitllet me'l quedaria jo. Exacte, no et facis il·lusions amb mi, que... No estic sortint, pots fer-te il·lusions. Bueno, pel següent, Miquel Àngel, va, vaig a tapar els ulls, vale? Sí? Sí, mireu, Posa't aquí al mig. farem un joc sense mirar, de telepatia. Telepatia. Això veieu a través d'aquest ventatge? No. Per aquí al costat i per l'altre favor a l'u, que l'he netejat. Jo em treu les ulleres per posar la vena. Qualsevol que em coneixi ja sap que jo ara ja no em faria falta la vena, vale? Però perquè quedi millor, no és veritat, és que no veig tret el d'un ull. No veig ni el ull. Va, amb el velcro, així. T'ajudem. Sí, vinga, va. Te feia il·lusió en anar a un home o què? Sí? Vinga, va. Encara més. Home, hosti, perquè no és la primera vegada que ho fas, eh? Molt bé. Bueno. Escolta, mira. Vinga, som-hi. Vale, no et quedis massa lluny. Escolta'm, triaràs alguna carta i farem que d'alguna manera hi arribi certa informació sobre la carta. Endevinar la carta potser és massa difícil, però tot i que no és fos. Però primer de tot traurem les cartes de l'estoig, vale? Mira, és el primer que s'ha de fer, treure les cartes de l'estoig. Has vist un estoig per aquí pas? No sé, mira per això. No, és que a vegades me faig màgia jo i l'estoig va a la butxaca, però és igual, mira. Digues prou quan vulguis. I jo em pararé. Prou? Avui. Gràcies. Agafa aquesta carta, agafa-la, jo no la vull veure, no vull que penseu que faig cap mena d'ajuda al Ramon. Ramon, a veure què et sembla. Potser podies començar pel color. A veure... Montse, has agafat una carta, no? Sí. Vale, tu què penses en el color, vale? Només pot ser vermell o negre, no? És tan fàcil perquè només posem entre dos. Pensa en el color. Vale, no és molt intens, que seria el vermell. Jo crec que estàs pensant en una carta negra, va bé? Sí? Vale, mira, ja està bé, estàs flipant ara, eh? Sí. Però és que has pensat molt fort i crec que hem arribat fins i tot al pal. Les cartes negres poden ser de trèvols o de piques, vale? La tens? La deixarem aquí al damunt. Perquè a vegades els comodins s'interfereixen una mica. Pensa-hi fort, Montse, pensa-hi fort. No tan fort, vaja. M'han arribat uns trèvols així de grossos. Massa fàcil. Vale, la de més gent ha vist la carta? No. No, ensenya-la a tothom, Montse, perquè ara necessitaré el número i que ho pensi... Ensenya-la. Sí. Que ho pensi una persona sola és una mica complicat, vale? Llavors, si ho feu tots, m'arribarà el número perfecte. Ajudeu. Vinga, quan us digui 3, penseu tots amb el número, d'acord? A veure, 1, 2 i 3. Buah! Prou. Saps què passa? M'han arribat un munt de trèvols i ara jo m'han arribat, com a 52 i hauria de dividir entre tots els que sou. Si divideixo... 4. El 4 m'ha arribat. A veure, ensenya la carta, Montse, és el 4 de trèvols? Aixeca-la. Aixeca-la, que ho veurà tothom. Home, un fort que la Montse, que ho ha fet superbé. Fixa't, Tot el mèrit és